Estem molt junts, Els estudiants de batxillerat dormen a classe. Bueno. Home, no, jo no aniria a una classe. El concepte de dormir, no dormim, però... Jo personalment no. No es dorm, però si posen un documental... Sí, jo sí, em vaig a dormir ciències. No, sí, és veritat. Els estudiants de batxillerat es preocupen més pels likes que pels trimestrals. Home, aviam. El mòbil és una tentació molt gran. Sí. Entres allà i no surts. Doncs ha passat una hora i no me n'he donat. I a mi estudiar allò que et poses codos i estudies moltíssim, Jo crec que es preocupen més pels trimestrals. a mi no m'apassiona molt. Si poguéssim recuperar tot el temps que hem perdut en les xarxes socials... Ens traiem un màster. És millor estudiar cada dia una mica per anar ben preparat. Sí. Sí. És millor estudiar cada dia una mica per anar ben preparat. Això és veritat. Sí. Però quan deixes les coses pel final... s'acaben no fent. Jo sé, has fet matrius mateix, doncs aquell dia, aquella tarda, res, ni que sigui mitja horeta. Doncs fas algun problema de matrius o alguna cosa per sempre portar-ho al dia i portar-ho fresc, que és molt important això. El millor és parar, quan tens molta feina i quan tornes t'hi poses en sèrio. Jo ho intento, però no. Cada dia jo no. Jo soc sincera, jo cada dia no. Però l'atenció a classe, com és molt important, doncs em salva una mica. Inspires, respires i que sigui el que Déu vulgui. Estudiar batxillerat és el millor que m'ha passat a la vida. Home, Bueno, aviam, sincerament, potser el millor que m'ha passat a la vida no, però que et sents bé. Al final és una etapa que te'n recordes i si estàs a gust amb la classe i amb els profes i tot, doncs... i si tu fas el que disfrutes, el que a tu t'agrada i el que realment t'interessa, t'aniran les coses molt bé. Jo crec que coneixes a molta gent i a més et desenvolupes molt com a persona, et coneixes també a tu mateix i això et permet establir relacions amb una connexió molt més forta que potser quan ets més petit. D'estudis sí, però D'estudis sí, però de el la millor de vida. la vida no. Els profes de batxillerat són com amics. Jo no sé què dir. No sé per on començar amb això. Jo sí. Home. Amb els professors al final, si hi ha una relació, que si tens una bona relació i això, també sempre t'agrada. El que et puguis trobar més enllà de la CL a la universitat, et preparen més o menys per la vida, vull dir que... Jo crec que sempre ens han acompanyat en aquest sentit. La relació amb els profes jo crec que és molt bona. Es nota que és gent que estima el que ha estudiat i per tant t'ho explica d'una manera que... Veus i ho sents, et transmeten la passió que senten pel que fan. Però a més els professors també ens ajuden a guiar-nos cap a un camí o cap a un altre. Jo vull ser igual que ells. Què és el millor de fer batxillerat a l'escola al Prió? Trobaré falta a la taula. Hi ha molt bon ambient a les classes. Ens portem tots molt bé i que hi ha molt bon rotllo. Et sents acompanyat dintre l'escola. El que és molt bo de l'Escola Pia és aquest sistema d'ensenyament. A mi m'agrada molt, sincerament. Per un cop a la meva vida estic estudiant coses que realment m'agraden. Arribar a classe i dir, estic disfrutant de la classe que estic fent, arribo a mi casa i no sé tot i m'encanta, i això ho fa el professor. Hem establert molta confiança amb molts professors d'aquí. I amb companys. Jo crec que la gent aquí és oberta. No et sents mai sol. És molt acollidor, és molt pròxim. Jo crec que això és molt important, és molt pròxim, llavors et sents molt bé. Suposo que les altres també podran dir el mateix. Sí, suposo que sí. I jo, la veritat és que estic molt contenta. Si ens sentim a gust. És que és veritat. Sí.